El meu somni, quan pugui establir-me en algun lloc, és tenir un estudi molt gran, per a tenir espai, molts llenços, ja que quan més treball, més ganes tinc de treballar. Miró fa aquestes declaracions a París el 1938. És un moment de gran incertesa. La guerra civil ha esclatat a Espanya i la inestabilitat s'estén per Europa. A l'espera del taller definitiu, l'artista treballarà en diversos estudis a París, Barcelona o Mont-roig. En tots ells s'anteposa el seu desig més íntim, la solitud absoluta en el seu propi territori de creació. El 1954, amb 60 anys fets, el pintor i la seva dona compren uns terrenys als afores de la ciutat i sobre la badia de Palma, Son Abrines, on ens trobam ara. Miró escriu al seu marxant, Pierre Matisse: Aquest país és meravellós. És un lloc molt internacional i al mateix temps aïllat del món. El vincle de Miró amb Mallorca prové de la seva família materna, de les estades estivals de la seva infància i de l'exili interior autoimposat durant els conflictes bèl·lics. M'he reclòs a Mallorca perquè m'aïlla, però sobretot perquè tinc la sensació de tornar a estar protegit al ventre de la mare, com si em trobés sota la volta d'una gran catedral gòtica. El caràcter reservat de l'artista farà que sigui Pilar, la seva dona, qui escrigui a un dels seus amics més íntims, l'arquitecte Josep Lluís Sert, exiliat als Estats Units, perquè projecti el seu taller. Entre 1954 i 1956, la correspondència entre Sert i Miró recull les diferents fases del disseny i la construcció del taller. Sert traduirà fidelment en les línies de la seva arquitectura els desitjos de l'artista. Les lluernes de la coberta obrint-se cap al cel, les textures dels murs evocant la terra. Davant la mar Mediterrània, aquí s'ajunten cel i terra, els dos pols del seu univers. Estic contentíssim i molt honrat de tenir aquesta construcció teva aquí. El 1956, coincidint amb el final de l'obra del taller, el matrimoni s'estableix definitivament a Son Abrines. Per primera vegada tenia espai. Vaig començar a fer la meva autocrítica. Va ser un xoc, una rentada de cervell. Quan assoleix el seu somni de tenir un gran taller, cau en un estat de perplexitat que el paralitza. Un llarg i silenciós parèntesi s'estén entre el final de l'obra projectada per Sert i la primera pinzellada mironiana. Estic delint-me per començar a treballar, però em continc. No puc treballar seriosament sense haver prèviament creat un ambient propici per a fer-ho. L'artista necessita apropiar-se de l'espai. Així, cobreix els murs i els racons del taller amb una segona pell d'imatges i objectes trobats. Recull el treball on l'arquitecte el deixa i el completa i l'omple de sentit. L'arquitectura serà el teló de fons de les referències iconogràfiques més dispars: cultura popular,
art precolombí i oriental, antigues cultures de la Mediterrània, frescs medievals, moais de l'illa de Pasqua o insòlits objectes trets de la natura. Fins al més diminut objecte ocupa un lloc únic a l'univers del taller. I dominant-ho tot, des de l'altell, el sol trenat de palma. El 1959, després d'un interval de gairebé 4 anys, un Miró rejuvenit reinicia l'activitat pictòrica. Des d'aleshores, treballarà ininterrompudament en el seu taller fins als darrers anys de la seva vida. L'edifici de Sert serveix com a contenidor físic d'aquest espai que neix dels colors, les textures, les olors i les sensacions derivades del procés creatiu mironià. El taller s'explica a partir dels objectes recollits per l'artista, la vibració de les obres encara en procés d'execució o les restes de pinzellades que han acabat transformant el paviment i fusionant l'obra d'arquitecte i pintor. Provoco accidents, una forma, una taca de color. És la matèria la que decideix. Un gargot, per a mi, serà un punt de partida, un xoc. Això sí que és autèntic per mi. Aquesta taca de color és d'aquí que pot arrencar el meu camí. He de treballar per una necessitat física. És com respirar, com menjar, beure i dormir. És una gran tensió espiritual. L'atmosfera propícia a aquesta tensió la trobo en la poesia, la música, l'arquitectura, en els meus passejos quotidians, en certs sorolls. M'agrada el silenci. Treballo tot sol. Soc a la meva cova. Miro les teles espargides per l'estudi. M'aturo a pensar. Camino. És un lloc d'observació, de meditació. L'olor de les teles, les seves superfícies blanques, em criden perquè treballi. Cada vegada em sento més atret. És una cosa màgica. No me'n puc estar. Com un animal que bé reconeix el seu territori. El viatge ha acabat. A la fi està tot sol. El seu gran estudi tan llargament anhelat. Envoltat per vestidors en espera, llenços en curs, centenars de dibuixos, llibres de poemes, utensilis de treball i fetitxes carregats d'històries. Treballa simultàniament i en llargs intervals en diverses de les seves obres. Més jove i lliure que mai, l'artista es tanca al seu taller i finalment, amb gairebé 70 anys, Joan Miró veu completat el seu somni. Vull que tot quedi darrere meu com estigui en el moment que jo desaparegui. El que m'interessa no és pas que el quadre quedi aquí.
sinó la seva irradiació, el seu missatge, allò que farà per transformar una mica l'esperit de la gent.